Un, dos, tres, pica paret. Caure, aixecar-te, tornar a començar, com un joc, amb alegria, amb passió. Som actors d'un món que no il·lusiona, hereus d'una realitat que no hem triat i d'un futur incert. Ningú ens promet res i l'estabilitat ja és una utopia. Només ens queda somiar, cantar i lluitar. Volem viure la nostra vida amb la mateixa força i intensitat que respirem minut a minut. I som conscients que la vida viu en l'ara. No ens volem perdre cap detall de si és bo o és dolent, tot som. És per això que som nòmades somiadors d'esperit poètic. Obrim les ales i el vent ens porta a mil noves aventures de les quals esperem esprimar tots. Sembrem per recollir, vivim per sembrar, per construir. Si volem canviar el món, hem d'estar disposats a que ell ens canviï a nosaltres. I si no estimem el món, tot és en va. Uneix-te a la revolució, viu-la, que la vida viu en l'ànima. Així doncs, respireu profund, l'aventura comença. Això és Bonobos. Un, dos, tres. Ja, ja. Comença!